Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel valencià, espai miscel·lani dins del programa de ràdio de València clara i transparent, ací en Ràdio Clara. Bé, en el programa d'avui volíem informar-vos de la convocatòria de les proves de coneixements de valencià que ha realitzat la Junta Qualificadora de Coneixements de Valencià. Entreu al web de la Junta i trobareu tota la informació pertinent a la matrícula dels nivells A2, B1 i B2. S'ha publicat esta setmana i va des del 26 de juny, des de dilluns passat, fins al 30 de juny, aquesta mateixa setmana, amb dos dies inclosos. Recordem així que la Junta Qualificadora de Coneixements de Valencià, com a entitat que acredita els diferents graus de coneixements de valencià des de fa més de 30 anys, recull el compromís d'impulsar l'ús i la millora del valencià en tots els àmbits socials i adapta les certificacions que emet el marc europeu comú de referència per a l'aprenentatge, l'ensenyament i l'avaluació de llengües, amb el propòsit de consolidar-se com a entitat de referència en la certificació de llengües. Aquesta adaptació permet i garanteix un reconeixement europeu als ciutadans i ciutadanes que els acrediten, amb l'objectiu decidit que cada vegada més les llengües siguin ponts de relació entre les persones i eines que permeten la comunicació com a instrument de millora social. Per tant, tota la informació referida al calendari de proves, a la matrícula, als centres d'examen, etc, etc, la teniu ací al web de la Junta Qualificadora de Coneixements de Valencià. Ara bé, la pregunta pot ser on podem aprendre valencià o com podem aprendre valencià? I la resposta és que n'hi ha moltíssimes possibilitats per aprendre valencià. Una d'elles, almenys encara activa, és el web Apunts de Llengua, d'Apunt, on trobareu una quantitat d'informació fantàstica i mitjans per aprendre valencià. Justament així tindrem un vídeo que ens heu resumit clarament. Atenció! Vols aprendre valencià d'una manera fàcil i divertida? Amb el nou portal Apunts de Llengua pots fer-ho amb els teus programes preferits. Busca el teu nivell i comença a practicar. O, si ho preferixes, navega per àrees de coneixement i fes les activitats suggerides. Consulta les novetats de llengua i la informació dels exàmens oficials. Activa el teu valencià en Apunts de Llengua. I, efectivament, sí, en Apunts de Llengua podreu trobar tot això que vos indica, és a dir, quin és el vostre nivell de valencià, per a quin nivell voleu preparar-vos per aconseguir les titulacions A1, A2, B1, B2, C1, C2, i, per tant, tot això d'una forma audiovisual, d'una forma molt dinàmica i divertida, efectivament. I la frase amb la qual volem acabar avui el nostre programa és d'Ovidi Montllor. Ovidi Montllor, un cantautor valencià i actor que va viure entre el 1942 i 1995, i la frase diu: "Hi ha gent a qui no li agrada que es parle, s'escriga o es pense en català. És la mateixa gent a qui no li agrada que es parle, s'escriga o es pense." Sobre Ovidi Montllor podeu trobar molta informació en la nota, en l'article que apareix a la Viquipèdia, Ovidi Montllor i Mengual, una informació molt exhaustiva sobre la seva vida, la seva biografia, totes les seues facetes com a cantant i com a poeta, actor de cinema també, i per tant trobareu així els homenatges que se van fer en el seu moment quan va morir i a posteriori, i una relació de tots els discos, els discs de tan senzills com EPs, com long plays, no? Com discs de llarga durada, i també la relació de col·laboracions, recopilatoris, discos col·lectius, etc, etc, homenatges i tributs, com dèiem, les cançons més populars, entre elles, per exemple, l'homenatge a Teresa, per descomptat, i una relació de la filmografia en la qual va intervindre Ovidi Montllor, una quantitat bastant gran de pel·lícules de llargmetratge i de curtmetratge. Tot això al web, a l'article que parla de la seva vida i la seva obra a la Viquipèdia.
Recordem la frase d'Ovidi Montllor, que està molt d'actualitat: hi ha gent a qui no li agrada que es parle, s'escriga o es pense en català. És la mateixa gent a qui no li agrada que es parle, s'escriga o es pense. Salut i que tingueu molt bona setmana. Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.